Oops. Què? Com ho trobes, això? Em facis enraonar. Home, digues que et sembla. Ben m'ho dius a mi, no? Convideu a la baixada que hi ha des de...
Hombre, i tant. Soc el Xavi i soc ajudant de guarda en el refugi d'Ullater i bé, aquest refugi té una situació bastant especial comparat amb altres refugis. Estem molt a prop de la carretera i llavors això fa que sigui un refugi de muntanya però com proper i un bon punt de partida per fer bastantes excursions. Aquí mateix al voltant tenim el pic de Gra de Fajol, el Gran, el Petit, el Bastiments, el Pic de la Dona. Tot això es pot fer de forma circular o es poden fer els pics independents, no? Després, també des de fa ja uns anys, vam intentar engegar una volta que ajunta 3 refugis propers, que són el de Ras de Carençà, el de Coma de Vaca i el nostre refugi. Llavors, ha sigut una feina difícil i segueix sent difícil perquè el refugi de Ras de Carençà funciona d'una forma peculiar comparat amb altres refugis o amb els refugis d'aquí, que és que no agafen reserves. Llavors hi ha molta gent que no es vol arriscar a fer aquesta volta per aquest tema, però realment val la pena perquè sempre t'acaben agafant, ja s'ho munten, afegeixen llenties quan hi ha més gent del compte, posen una tenda a fora i bueno, la veritat és que val la pena fer-ho.
i és una bona volta perquè, sense ser massa llarga, agafes una molt bona idea de la zona, no? D'aquestes tres valls d'aquí, no? La de Carançà, la del Freser i la del Ter. I bueno, res, doncs aquí estem. I bueno, quan vulgueu venir, doncs, perfecte. Dolorosa, iuxta crucem lacrimosa, lacrimosa, lum pendeba Stabat malte dolorosa, dolorosa, iuxta crucem lacrimosa, lacrimosa, Em diuen José Ignacio Urios. Vinc de València, estic fet el TR11 des de Creus fins a on arribe. I me dono les vacances, els diners i les cames. Molt bé, doncs gràcies, que et vagi molt bé. debat que era vell, jo no l'havia vist funcionar, havia vist el molí vell aquí. Estava aquí. I llavors aquí hi havia un camí res, que pujava cap aquí, això eren quadres, tot això eren quadres, i què més? I què feien al molí? Aquí res, no, el que molia és allà baix que hi ha un restaurant. Allà és el molí que hi passava l'aigua i feia la llum del poble. Ah, molt bé. Bueno, jo sortiria a la... El Lluís no, el Lluís, bueno, fa patxa com jo. El Lluís era bon prim, en Josep Maria ja pujava més planet. Però no els ensenyis pas perquè jo era un misto i ara sóc un pla.